Hola, bon dia a tota la vesprada. Moltíssimes gràcies a tots per l'assistència. La veritat és que per a la València Contada és un goig estar en Campanar, perquè d'alguna manera avui tanquem un cercle. Tanquem un cercle perquè la València Contada va començar ja fa un any i mig, com deia Mariola, visitant i parlant amb la gent dels barris de València, i fins ara hem estat en tots els nuclis històrics de la ciutat de València, i ens faltava un, ens faltava Campanar. Vam anar en primer lloc al centre històric, després a la València Marinera, que és un altre dels nuclis històrics de la ciutat, i després hem anat als coneguts com a quatre quarters de la ciutat, que no sé si ho sabeu, però des de l'edat mitjana, com ara veureu així en este mapa antic, l'horta immediata a la ciutat de València estava dividida en quatre quarters. Els quatre quarters són el que veieu ahir en la imatge, estaven dividits pel traçat del riu, de manera horitzontal, i per una altra banda per l'antiga Via Augusta, que seria més o menys el carrer Sagunt i el carrer de Sant Vicent, i això marcava, com veieu, quatre parts, quatre sectors. I fins ara, en la València Contada, havíem anat a tres d'aixòs quatre sectors, que tenien un nom en funció del nucli principal d'aixòs llocs. Per una banda, en el sud teníem Patraix i Russafa, que vam estar allà fa uns mesos. Recentment també vam estar en Benimaclet, al nord, que era el tercer dels quatre quarters. I finalment, el sector nord-occidental, la part del nord-oest de la ciutat de València, més allà del riu, era Campanar. Era Campanar, i de fet, en l'actualitat encara, si veiem este mapa dels districtes de la ciutat de València, veiem que en la part nord-oest, el districte més gran i més important, continua sent Campanar. Campanar format pel nucli històric, pel barri antic, però també per altres barris. Així veiem els barris de dins de Campanar, que eren dos més menudets, i són el Calvari i les Fendetes, que tenim així propet. Després tenim el nucli històric de Campanar, que és el barri antic i el que l'envolta. I finalment tenim més a l'oest el barri de Sant Pau, que inclou la nova urbanització de fa 20 anys aproximadament, i també un gran espai d'horta del qual vos parlaré després. I jo el que vull fer, a continuació, en una mitja horeta, és explicar-vos, tractar de sintetitzar l'horta d'aquest sector nord-occidental de la ciutat. En primer lloc, us parlaré un poc del sistema de poblament, de com es va poblar aquesta zona pràcticament des de la fundació de la ciutat en època romana fins a l'actualitat. Després farem un passeig per monuments, per edificis històrics i edificis recents del districte sencer. I finalment acabarem amb alguna reflexió sobre la relació entre Campanar i l'horta, que, com veureu, ha sigut molt, molt important en la història de Campanar al llarg de la història. I començarem pel principi, és a dir, pel moment a partir del qual apareix el nom de Campanar. Així veieu una ortofoto, una foto aèria, en què veieu el traçat del riu, així està marcat el traçat del riu, en un punt roig, més o menys el que seria l'actual plaça de l'Església de Campanar, i esta zona nord-occidental de la ciutat de València es diu Campanar probablement des d'època romana, és a dir, de fa pràcticament 2.000 anys. Per què ho sabem això? Doncs perquè Campanar és un topònim d'origen llatí, d'origen romà, que no té res a veure, en realitat, amb el que nosaltres en valencià entenem per Campanar, és a dir, una torre en campanes d'una església, sinó que és un topònim comú a tota la península ibèrica, també la península itàlica, que per exemple apareix en la regió italiana de Campània, doncs és la mateixa arrel, o també en altres llocs noms com Campanich, Campaneta, Campanario, que no fan referència, com dic, a un campanar, sinó que fan referència a la paraula llatina campus, és a dir, ve de camp. I no tant perquè foren camps cultivats, sinó en el sentit de zona de camps oberts, és a dir, zona de planures, una zona en què el camp és molt pla. I per què els romans van decidir dir-li a esta zona Campanar, una zona de planures? Doncs per el particular traçat del riu Túria. Veieu que ja ahir fa una curva molt marcada, el riu Túria, i el que passava és que amb les recurrents avingudes del riu Túria, sabeu que és un riu que cada pocs anys s'eneix, anava aportant sediments a tota aquesta zona, i llavors va fer que tota la zona fora molt plana.
I per tant, els romans van començar a dir-li a tota aquesta zona campanar, una zona de camps oberts. No obstant això, d'aquesta època, de fa uns 2.000 anys, no sabem absolutament res del poblament de Campanar. No hi ha documents ni tampoc restes arqueològiques que indiquen que hi hagi una població clara, assentada. No hi ha apenes informació. Les primeres informacions sobre el poblament de Campanar venen més tard, en època dels musulmans. Ara vos explicaré este mapa. Quan arriben els musulmans, és a dir, cap al segle VIII, cap al segle IX, és quan es construeix l'Horta de València. Els musulmans conquereixen la península ibèrica, comencen a arribar llauradors del Pròxim Orient, de Síria, d'Egipte, també llauradors del nord d'Àfrica, d'Alger, del Marroc, i el que fan és utilitzar els seus coneixements de tècniques hidràuliques per a irrigar l'espai que circunda la ciutat de València. I en aquest cas, així veiem un mapa fet per Ferran Esquilache, que és el principal expert sobre els orígens de l'Horta de València, en què veiem les hortes que es van instal·lar en el nord de la ciutat. La ciutat la tenim ahí baix i ahí veieu eixa curva que fa el riu Túria. Si ens fixem que hi havia Campanar, ara apareix marcat en roig, veiem dos hortes. Una horta és la del Rafalaixeta, que és l'horta que després va donar lloc al nucli de les Tendetes, que tenim així propet, i per una altra banda veiem una horta més gran, que era l'horta de Campanar, l'horta original que van instal·lar els andalusins. D'aquesta època, a més, sabem que hi havia un poblat musulmà. No sabem si en el mateix lloc on exactament ara està la plaça de l'Església, però podria ser, perquè és una confluència de camins, de séquies, però no hi ha restes arqueològiques d'aquest poblat, que ara després, a més, us comentaré què va passar amb ell quan van arribar els cristians. En tot cas, el que sí que sabem on estava és l'horta, les hortes andalusines, i les tenim així marcades sobre un plànol actual. L'horta de Tendetes, que és la que està més a la dreta, estava pràcticament on està actualment l'estació d'autobusos, que està marcada amb un rectangle negre. Doncs davall dels autobusos hi ha capes d'horta andalusina de fa més de 1.000 anys. I l'altre espai d'horta, el de Campanar, estava doncs, a escassos 100 metres o uns centenars de metres, seguint el carrer de Vall de Ballestera, en realitat seguint el camí del Pouet. Una cosa que no se sabia fa 20 anys, quan es van fer totes les lluites pel Pouet, i que se sap ara, de manera molt recent, és que en realitat l'horta més antiga de Campanar estava precisament allí, era l'horta de la partida del Pouet, una horta de més de 1.000 anys d'història. En tot cas, aquesta és la situació andalusina, però quan arriben els cristians, 500 anys després, hi ha canvis importants, que veurem en aquest altre mapa. Els cristians arriben en 1238 amb les tropes de Jaume I, expulsen els musulmans de la ciutat, expulsen els musulmans de l'horta, i el que passa així a Campanar és que tot pareix indicar que aquell poblat musulmà que hi havia es disgrega, és a dir, deixa d'existir com a tal, com a nucli de poblament concentrat, perquè almenys no apareix en la documentació durant alguns segles. I el que passa és el que veiem un poc així, no sé si ho percebeu, però en la part nord-occidental de la ciutat hi ha una gran profusió d'alqueries. Aixos noms que veieu i aixos puntets són alqueries. Es fa una autèntica mar d'alqueries unifamiliars amb un poblament dispers que és el que caracteritza la zona de Campanar, que es deia a tot el quarter, com he dit abans, el nom de Campanar, i durant un parell de segles pareix ser que no hi ha un nucli concentrat de Campanar. Això comença a tornar a passar a partir del segle XVI, de començaments del segle XVI. I ho veiem així marcat. Estos eren els tres grans pobles que dominaven esta zona de l'Horta de Campanar, que eren més al nord Benimàmet, un poquet més al sud Beniferri i encara més al sud Campanar. Este nucli de Campanar sabem que comença a aparèixer a finals del segle XV, començaments del segle XVI, i a més que es va formar sobre una alqueria unifamiliar d'aquelles que havien dominat tota la zona a partir del segle XIII. Es fa sobre l'alqueria dels Dalmau. Els Dalmau eren una família de juristes de la ciutat de València que van instal·lar així la seva alqueria i tenint una capella particular amb una imatge de la Mare de Déu de la Misericòrdia que era molt popular entre els llauradors de la zona. I molts llauradors anaven a la capella dels Dalmau, amb el permís dels Dalmau, evidentment, a venerar aquella imatge. Va arribar un moment, en 1507, en què es va demanar que aquella capella es fera una parròquia.
es fer un temple parroquial. Els Dalmau, de fet, van cedir la capella, van cedir una part de la seva alqueria per a que es construirà una nova església. I a partir d'aquest moment torna a aparèixer un nucli, un lloc de campanar concentrat i que començaria a desenvolupar-se molt a poc fins a la contemporaneïtat. En tot cas, aquell nucli inicial del segle XVI l'hem d'imaginar un poc com veiem en aquesta imatge del segle XIX, en què apareix més a l'esquerra, veieu una casa prou gran, que és l'antiga alqueria dels Dalmau, quan ja eren barons de Barxeta, i a la dreta veieu l'església. L'església original no era així, aquesta és del segle XVIII, però poca cosa més, no hi ha moltes més cases al voltant. Continuava predominant molt l'alqueria dispersa per tota la zona. I en este campanar de començaments del segle XVI, que és així més o menys fins al segle XIX, un nucli concentrat però amb molt poques cases, hem de destacar una notícia que no sé si heu llegit en la pressa darrerament, i és que preparant esta conferència hem trobat que els descendents de Ramon Muntaner, el cronista Ramon Muntaner, el dels Almogàvers, a Bizanci i a Grècia, vivien a Campanar, es van establir a Campanar en el segle XVII. Hem trobat, de fet, el testament de Jeroni Campanar, un d'aixòs descendents, a més amb una vida molt quixotesca, diria jo, perquè en el testament apareix que ell era capità de milícia, és a dir, mantenia una funció militar, però vivia sobretot com un llaurador benestant, vivia bé, però diguem que havia perdut la nomenada del seu avantpassat. De fet, en el testament apareixen una daga, una espasa i una llança de capità totes rovellades i usades, és a dir, que ja no utilitzava les armes. Inclús apareix un rossí molt vell en l'estable, que dius, més com Rocinante, el del Quixot. Un poc eren cavallers que s'havien establert en Campanar, però havien vingut a menys. En tot cas, deixant este fet més anecdòtic, tornant al poblament de Campanar al llarg de la història, passem ja a la contemporaneïtat. El primer plànol que tenim contemporani, que és de 1808, i així hem marcat per una banda les tendetes i per una altra banda Campanar. Com veieu, les tendetes pràcticament eren tan grans com en aquell moment com Campanar, i a més estaven molt allunyades de la ciutat de València, hi havia horta enmig. Això es veu encara a finals del segle XIX, això és 1883, i així està marcat per una banda tendetes, per una altra banda Campanar, que veieu que així Campanar, no sé si ho detecteu, sí que ha crescut molt, les cases ocupen més espai d'horta, i finalment, marcant una L, també s'ha desenvolupat prou el que era el Camí del Pouet. El Camí del Pouet ja havia alqueries des d'època medieval, però ara en el segle XIX apareixen encara més. I s'ha de dir que este segle XIX coincideix a més amb la independència per primera vegada en la història de Campanar. Campanar sempre havia pertangut a la ciutat de València, a la jurisdicció de la ciutat de València, però en el segle XIX, amb tots els canvis que hi ha de l'estat liberal, hi ha un ajuntament per primera vegada independent de Campanar que dura 60 anys, entre 1837 fins a 1897, quan Campanar és reintegrat, annexionat a la ciutat. En tot cas, com veieu així, encara Campanar, a finals del segle XIX, estava molt allunyat de València, i això va perdurar pràcticament fins a finals del segle XX, suposo que n'hi haurà així gent que encara ho recordarà, i, per exemple, veiem este mapa de 1925, en què així hi ha hagut un canvi important. S'ha fet el canvi de trànsits, és a dir, s'ha fet l'avinguda de Campanar, i a una part de l'avinguda de Campanar ha aparegut el que s'anomenava el barri de la Figuera, que estava al costat del patronat de la joventut obrera, que també s'havia instal·lat feia molt poc de temps. Però Campanar, que ha crescut molt el nucli original, encara està a un parell de quilòmetres de la ciutat de València. Encara ho veiem millor en un mapa de 1944. Veieu marcat i encara com predomina el verd entre Campanar i la ciutat. Així, a més, en aquest mapa es veu que al sud, Patraix ja està connectat amb la ciutat, Russafa ja està dins de la ciutat, està en l'Eixample, Benimaclet continua al nord, així al nord-est, com una illa en l'horta, però està molt ben comunicada amb València, a través de vivers dels Jardins del Real i de que seria avui dia l'Avinguda Cabanilles, però Campanar continua encara molt independent de la ciutat de València, i això, sens dubte, li ha donat una identitat molt forta a Campanar fins a temps
molt recents i que encara es veuen molt clarament entre la població. Per exemple, en este mapa, que no es veu tan bé, però este mapa és de 1972 i així Campanar continua, en 1972, fa apenes mig segle, continua estant aïllada en l'Horta. Ara bé, així també hi ha hagut algun altre canvi important. La pista de Demús, vinguda a Pius XII, s'ha fet molt més clarament cap a la ciutat, s'ha instal·lat la FE, així mateix, s'ha instal·lat també l'estació d'autobusos, etc. I el que ja veiem finalment en aquesta ortofoto de 1983 és que Campanar s'ha connectat a la ciutat per l'est, a través de Pius XII i de l'avinguda Campanar. Ara bé, el nucli històric de Campanar s'ha mantingut com era fins a aquell moment. De fet, si veiem la part inversa, aquesta és una foto de 1980 mirant cap a l'est i cap al nord, cap al Pouet i cap a la partida d'Aralt, veiem que ahir, en 1980, encara era Horta, encara predominava l'Horta. Ja a finals del segle XX, no sé si s'aprecia, però així es veu en 1999 que s'està preparant l'expansió cap al nord i cap a l'oest, és a dir, s'ha expandit General Avilés, Mestre Rodrigo també s'ha allargat i de fet és el moment de la lluita veïnal de Salvem el Pouet, que es va intentar que no es fera eixa expansió urbanística, finalment es va fer i en la foto actual doncs veiem que s'ha urbanitzat tota la part fins al bioparc i fins a tot el que és Nou Campanar, l'avinguda de les Corts Valencianes, etc. Fins ací, un recorregut per el poblament i la història urbanística de Campanar. Ara voldria fer un passeig pels edificis històrics i els edificis més recents de Campanar. Per una banda, els que han acompanyat a Campanar des de sempre, que diguem que han sigut dos. L'antiga casa del Dalmau, que encara existeix però molt transformada, que no sé si la veieu, però és la casa que hi ha darrere de l'església, és aquesta que hi ha allà baix, que també és la mateixa que apareix en aquesta imatge que hem vist abans, la que està més a l'esquerra, és l'antiga casa dels Dalmau, després Barons de Barxeta, per això el carrer es diu Barons de Barxeta, i encara que per fora avui dia no parega una alqueria baix medieval, sí que els estudis que s'han fet indiquen que els seus orígens són baix medievals. Però, sens dubte, a banda d'aquesta casa, que és el nucli original de Campanar, de Campanar com a poblament concentrat, l'altre gran monument del barri és l'Església de la Misericòrdia. L'Església de Misericòrdia, evidentment, aquesta no és l'original, aquest és un edifici de segles XVII-XVIII, de fa uns 300 anys. De fet, el campanar és de la dècada de 1740, i jo no sé si ho van fer a posta, però un poc fa honor al nom, al que significa el nom del poble en valencià, van voler fer un campanar ben alt i ben estilitzat, i d'això s'ha de destacar que és un campanar molt característic d'un arquitecte concret, que va ser Josep Mínguez, que va fer molts campanars per la contornada, i per exemple, enmig veiem el campanar de Foios, o a la dreta el campanar de Sant Llorenç de València, el que està enfront del Palau dels Borja, el Palau de les Corts Valencianes, i són molt semblants, té aquest característic remat amb uns xicotets contraforts molt esbelt, que fins i tot és això, és un campanar a lo Josep Mínguez, com es feia ell. També de l'església, evidentment, s'han de destacar altres coses. Per exemple, que hi ha unes pintures atribuïdes a Dionís Vidal. Dionís Vidal ara s'ha fet molt conegut perquè és el pintor de l'església de Sant Nicolau i Sant Pere, ja que diuen la capella Sixtina valenciana, evidentment exagerant, doncs així en l'església de Campanar teniu unes pintures de Dionís Vidal en el transagrari, al final, unes escenes bíbliques. I també l'altre gran element de l'església és la Mare de Déu de Campanar, la imatge de la qual es va trobar en el subsol de l'església a finals del segle XVI, que té una llarguíssima llista de miracles per a tots els veïns de Campanar, era molt venerada i de fet és la primera de les Mare de Déus coronades canònicament, fins i tot abans que la coronació de la Xeperudeta. Aquesta és la primera de totes les valencianes, el que indica un poc la força de la veneració local cap a la Mare de Déu de Campanar, patrona del lloc. Altres monuments o edificis històrics, això diguem que no són monuments com a tals, però evidentment una cosa molt característica de Campanar són les seues cases de poble, que no són baix medievals, no són modernes, són del segle XIX i del segle XX, sobretot de 1850 fins a 1920, però que evidentment donen un gust especial i unes característiques molt concretes a la vida en el nucli històric de Campanar. Per exemple, amb exemples tan magnífics com aquestes cases decorades
modernisme i art deco popular que es veuen passejant pels carrers del nucli històric. També un altre monument o edifici històric, diguem que podria ser el cementeri de Campanar. Per què destaca el cementeri de Campanar? Doncs perquè Campanar és dels pocs barris de la ciutat que té cementeri propi. El cementeri general dona servici a tota la ciutat, però en Benimaclet, El Grau, Benimàmet, Cabanyal i Campanar hi ha un cementeri particular que es va instal·lar a finals del segle XIX, que ara crec que té problemes d'espai, crec que ja no queden nínxols, però suposo que ho solucionaran o ja veurem què passa. Això fins pel que fa als edificis o els llocs més històrics del barri i del poble. Ara anem a mirar altres edificis que s'han fet al llarg del segle XX i que han articulat un poc l'expansió urbanística que s'ha produït en la contemporaneïtat. Per exemple, el Patronat de la Joventut Obrera. És un edifici que ja no està, però que, com us he dit abans, es va instal·lar a començaments del segle XX i va ser molt característic de la zona al costat del riu, però en els anys 70 es va enderrocar i en els anys 80 es va fer, que actualment és el Corte Inglés i Nuevo Centro, que està així al costat, doncs es va fer sobre els terrenys de l'antic Patronat de la Joventut Obrera, que va ser a més on va néixer el gimnàstic, que després va fusionar-se amb el Llevant, i per tant per a molta gent de la ciutat inclús és un lloc significatiu. Més avant, ja en la postguerra, en els anys 40, es va instal·lar així al costat, en l'Avinguda Campanar, el Preventori de Sant Francesc Xavier. Què era el Preventori de Sant Francesc Xavier? Doncs era un reformatori per a menors, en realitat. No sé si aprecieu ahir baixa a l'esquerra, però hi havia una sèrie de pavellons d'internament, amb unes línies curves, s'havia fet el conjunt en un estil neobarroc, estava de moda en aquell moment, però així a la dreta veiem una cosa molt particular d'este conjunt, i és una església que tenia forma de mesquita, és a dir, una església amb línies de l'arquitectura islàmica. Això segurament es va produir perquè el governador civil de València en aquells moments havia estat durant molt de temps a Marroc com a militar de l'exèrcit espanyol i va suggerir que es fera així. Suggerir en els anys 40, evidentment, era ordenar que es fera així. Ara, actualment, ja no hi ha res d'aquest conjunt, excepte l'església, que ja no és una església, és la seu de l'Arxiu Històric de la Comunitat Valenciana, que conserva documentació de l'administració autonòmica, i també s'ha conservat una altra cosa, s'ha conservat la tàpia exterior. Aquestes formes curves són el mur original de 1946. Dins s'ha fet, com es veu així, la Conselleria d'Educació, també l'Institut Conselleria, el Col·legi Públic Comunitat Valenciana, la piscina de Campanar, també està dins d'eixe solar, i va ser una altra d'aixes instal·lacions, infraestructures, que van anar articulant el creixement urbanístic de la zona. Una altra va ser les escoles professionals de Sant Josep, que ara han quedat a l'inici de Corts Valencianes i que, com es veu des de fora, té alguns edificis destacats de línies racionalistes que apareixen fins i tot en els catàlegs d'arquitectura moderna i d'arquitectura racionalista, fets en aquest cas en els anys 60 per Cayetano Borso di Carminati i Rafael Contel. També, un poc més tard, ja en els anys 70, ja passem al darrer mig segle, es va instal·lar doncs, l'estació d'autobusos, denostada per molts, no agrada, sobretot perquè està molt abandonada, però va ser un altre d'aixòs grans infraestructures que a poc van fer que la ciutat s'aproximara a Campanar. També moltes instal·lacions mèdiques han dominat el districte de Campanar, per exemple la FE. Evidentment, la FE ha sigut molt important per al districte de Campanar durant molt de temps. Es va instal·lar en 1971, s'ha abandonat recentment, fa 7 anys, quan es va traslladar l'hospital a Melilla, i ara hi ha promeses de que recuperaran els usos sanitaris per a aquesta ciutat sanitària que ara ha quedat sense ús. Poc després de la FE es va instal·lar l'IVO. L'IVO, l'edifici de l'Institut Valencià d'Oncologia, darrere de l'estació d'autobusos, amb este edifici tan particular, o inclús altres edificis com ja l'Hospital 9 d'Octubre, molt més recent, i al seu costat l'IVI, l'Institut Valencià d'Infertilitat, i també inclús altres instal·lacions mèdiques importants. També en aquesta expansió urbanística que s'ha produït en les últimes dècades, per exemple, evidentment, s'ha fet tota la part de l'Avinguda de les Corts Valencianes, de manera molt recent, en els darrers 20 anys, en què hi ha edificis com este, l'antic Hotel Hilton, ara Hotel Meliá, que en realitat és un dels edificis més alts de la ciutat de València. Té 35 alçades i doncs, domina tota aquesta zona. També, encara que a voltes no ho parega, d'així tenim també la Dama Ibèrica, un element per a alguns interessant, per a altres molt coent,
que s'ha instal·lat en aquesta zona, suposo que va a gustos, i també en aquesta expansió urbanística s'han instal·lat el parc de Capçalera i el Bioparc, que també són part del districte de Campanar, també queden dins del districte de Campanar. El parc de Capçalera fa de límit entre Mislata i Campanar, i el Bioparc, gestionat per l'empresa Rainforest, que ara vos comentaré que té també un projecte d'expansió sobre les zones adjacents al Bioparc. Ara vos he explicat molt ràpidament alguns dels edificis històrics i més recents, més grans, del districte de Campanar, però evidentment tot això s'ha construït sobre un paisatge històric, un paisatge tradicional, que era un paisatge eminentment agrícola, i s'han destruït, s'han enderrocat molts edificis d'eixe paisatge tradicional, sobretot molins i alqueries. Per exemple, el Molí de la Torreta. El Molí de la Torreta estava en Campanar, era un dels més emblemàtics. A l'esquerra podeu veure com hi havia una torreta, en efecte, i també hi havia un arc d'entrada al conjunt, que l'arc sí que s'ha conservat, però no s'ha conservat en Campanar, sinó que està en la Saidia, està en l'inici de del carrer Visitació. Altres molins enderrocats, per exemple, el de la Marquesa. Veieu que era un gran complex moliner, del qual actualment només ha quedat el fumeral, perquè hi ha una llei que obliga a no enderrocar els fumerals, però a voltes no té molt de sentit perquè queden totalment descontextualitzats i sense saber ben bé a què pertanyia. També s'han enderrocat alqueries, sobretot en el Pouet, els últims, doncs això, fa 20 anys, l'alqueria del Foraster, l'alqueria del Gordo de Barberà, l'alqueria Tío Nelo el Xurro, que va caure no fa tant, fa 5 o 6 anys, està a façana, doncs, la nit al dia va aparèixer tombada i ja no està al costat del Pouet. Però també Campanar, el barri i el districte, és un dels llocs de València que té més alqueries recuperades, més alqueries integrades ja en la trama urbana, evidentment descontextualitzades del seu ús, però que almenys recorden aquell passat agrícola. Per exemple, l'alqueria de Pallardó, fa molt de temps recuperada per l'Ajuntament, en l'actualitat oficines municipals, l'Associació de Veïns demana que siguin centre cívic, esperem que ho facin, l'alqueria de Puigades, que són magatzems municipals, l'alqueria de Ricós, que actualment és un centre educatiu, és una escoleta infantil privada, en aquest cas, de la Universitat Catòlica de València. O, per exemple, també s'ha conservat, evidentment, un dels llocs més emblemàtics del Pouet, que era l'ermita del Pouet, la capelleta del Pouet, amb una imatge d'un Crist que va arribar sobrant en una d'aixes avingudes del Túria a començaments del segle XIX, i també algunes antigues cases rurals, però ara estan completament dins de la trama urbana, pràcticament allà en l'avinguda Pío Baroja. I amb això volia anar acabant, precisament amb aquesta relació entre conservació, destrucció, l'horta que està així al costat, perquè com veieu l'actual barri de Sant Pau no només té la zona d'expansió recent, és a dir, la d'ací a l'oest i la del nord, sinó que també té un gran tros d'horta, un gran tros d'horta que continua en funcionament. Aquesta imatge, per exemple, està feta des d'allí, des que històricament ha sigut la partida de dalt, i en el qual es mantenen alguns edificis, doncs això, que la gent viu i treballa, com per exemple l'alqueria de Lleonard, però també hi ha altres edificis abandonats o en desús que la ciutat i Campanar, o més bé la ciutat i les institucions públiques, no saben ben bé què fer amb ells o quines iniciatives prendre. Per exemple, l'alqueria del rei, Marina Bartual, que ja anava a vindre, era una família dels que vivien en l'alqueria del rei, ha quedat al costat de la zona del bioparc, de fet està en terrenys cedits a Rainforest, l'empresa que gestiona el bioparc, que fa un any, no sé com estarà aquest tema, després igual Pep ens ho pot comentar, va presentar un projecte de fer un parc aquàtic d'inspiració asiàtica en tota aquesta zona. No sé si posaran dracs xinesos ahí xin de l'alqueria, no sé si és la millor idea per a posar en valor aquesta part de zona de l'antiga partida del Pouet, però ja dic, no sé, potser després Pep ens podrà comentar com està eixa qüestió. Altres espais històrics de la partida de dalt, en aquest cas abandonats o sense ús, el Molí Nou. El Molí de Nou es va declarar en ruïna fa 5 o 6 anys i en realitat ara és propietat particular, s'utilitza com a magatzem, com a trasters. I també, ja per acabar, un altre molí molt emblemàtic de la zona, que és el Molí dels Frares, un molí d'origen baix medieval, que dins té una de les joies de l'horta i de la història sencera de Campanar, que és esta, que és el mural de la batalla de Salses,
uns dibuixos murals que hi ha dins. La batalla de Salses es va produir en 1639, quan Salses, que ara actualment està en el sud de França, era una part de Catalunya, i allí van lluitar els exèrcits hispànics i els exèrcits francesos. Dins dels exèrcits hispànics hi havia castellans de la corona de Castella, hi havia de la corona d'Aragó, incloent valencians, i hi havia també del regne de Nàpols, que en aquell moment pertanyia a la monarquia hispànica, i sembla ser que un d'aixòs napolitans, després de la batalla, va vindre cap ací, cap a València, i en el molí dels frares va pintar això. Sabem que era italià perquè hi ha escriptures i clarament hi ha errors lingüístics d'un italià. A més, ara sabem, molt recentment sabem, que això és coetani completament al Jeroni Muntaner, que hem trobat que era descendent de Ramon Muntaner, que era capità d'una d'aquestes milícies, i de fet en el seu testament apareix una d'aixes llances, no una d'aixes concretes, però sí una tipologia de llança com les que veiem ahir. Per tant, això és una autèntica joia històrica que en l'actualitat doncs, continua com a propietat particular, degradant-se cada any des de el seu redescobriment contemporani que va fer Eduard Pérez Lluch fa 25 anys. Per tant, jo crec que ahir, d'alguna manera, hi ha una espècie de ferida oberta en com ens relacionem amb l'Horta de València des de la ciutat i des dels barris que fiten amb ella. I amb aquesta reflexió volia acabar. Ara després continuarem amb un poquet més d'història i amb les següents taules, però per la meva part és tot amb aquest repàs que hem fet tan intens a la història de Campanar. Moltíssimes gràcies.